Nosaltres el que entenem primordial i el que volem fer visible amb aquest model de pla d'acollida és que és necessari que hem anat incorporant persones d'orígens diferents a les empreses, però que no se'ls ha acollit des del punt de vista que no se'ls ha explicat com funciona l'empresa, com funciona el mercat de treball, i es venen de cultures de treball diferents, en molts casos amb dificultats idiomàtiques també, i entenem que com fem aquesta acollida a les empreses i com cohesionem les plantilles de les empreses també és un reflexe de com després aquesta gent s'integrarà amb el seu dia a dia i a la societat amb la que està visquent. I per tant entenem que és molt important que hi hagi un pla amb el sentit de que hi hagi una sèrie de mesures consensuades i de mesures que tinguin una diagnosi prèvia, una implantació i un seguiment posterior i que vagin molt en funció de la realitat de cadascun dels centres de treball, però que permeti que aquestes persones que arriben s'integrin amb el seu lloc de treball, però també amb l'entorn del lloc de treball, i a més que coneguin tant temes de drets laborals, temes de seguretat a la feina, temes d'idioma, de coneixement de l'entorn també. Ens trobem sobretot en situacions de falta d'informació, de persones que desconeixen el més mínim marc legal amb el que tenen, amb el que s'emmarca la seva relació laboral, que no saben entendre una nòmina, que no saben quin tipus de contracte tenen, què implica tenir un contracte o un altre, quines opcions tenen d'horaris, com es reparteix, quines són les formes de treballar, que no tenen per tant una relació amb els companys fluida, i això també va en contra i minva la productivitat d'aquestes persones en alguns casos. El inmigrante que viene en un país, lo que le más gustaría es de trabajar. Por eso digo que la empresa es el sitio más adecuado para poder para realizar un plan de acogida para el inmigrante. En el congreso que hemos hecho en SALT, decimos que el fase cero consista que el inmigrante hace una formación y una información antes de poder incorporar. Para la formación, el inmigrante tiene que hacer por ejemplo, una formación sindical, laboral, y sobre todo los derechos y los deberes, y también la idioma, que es también un punto muy interesante. Bastante importante porque hay gente que muchas veces no tiene el idioma, no sabe sobre a qué se enfrenta porque vienen por desinformación desde su país y no sabe qué puntos se encuentran aquí. Entonces es muy importante darle una información lingüística y sobre las labores que van a desempeñar aquí en España, en el trabajo que van a hacer. Entonces sí es muy importante que se haga este plan de acogida. Es muy importante el aspecto lingüístico, es uno de los importantes, también sobre los derechos que tienen ellos para evitar la explotación que muchas veces se presenta por parte del empresario, y también de los deberes. También sobre las actividades que tienen que realizar en la empresa, sería muy importante integrarla a todo el ámbito laboral, ¿no? Sobre trabajadores o compañeros, y también el empresario y el sector también oficial. Creiem que és bàsic el paper dels delegats. De fet, haurien de ser les persones que una mica fessin com de tutor, per posar una paraula que s'hi assembli, d'aquestes persones que arriben, no? Sobretot per evitar això, que hi hagin dos grups de treballadors dintre de les empreses. Creiem que els delegats coneguin els treballadors que s'incorporen, que siguin part d'aquesta formació principal i que a més siguin els interlocutors també, i que la persona que arriba a una empresa sàpiga que davant un problema hi ha una representació dels treballadors i que s'hi pot dirigir i que a més el poden ajudar, i que els delegats així ho entenguin i així ho facin, és bàsic perquè funcioni aquesta acollida. Es bastante importante ya que ellos, pues por su obligación, ¿no? Una de sus funciones, se puede decir así, es presentarle a los trabajadores sus derechos, sus deberes, representarlos en todo tipo, ya sea, bueno, de los abusos que se puedan cometer por parte de los empresarios y de las instituciones gubernamentales. Entonces, como informarles
y también presentarles las diferentes opciones que tienen en la UGT, digamos los cursos que tienen, si se afilian, entonces ya pueden mirar los cursos que tienen lingüísticos, de capacitación profesional y de otros ámbitos que tienen. Entonces esto es muy importante. El trabajador inmigrante puede hacer formación e información, pero y muchas veces las normas que recaen en la empresa, en la mayoría de los casos también, las empresas no lo respetan. Que sea la igualdad, para la capacitación, por ejemplo, a un trabajador inmigrante cuando puede, cuando tiene la capacidad de desarrollar un puesto, que se lo dan. Pero en la mayoría de los casos también la empresa falla. Por eso hay algunas cosas que lo tiene que hacer el trabajador, pero hay algunas normas también que la empresa tiene que respetar. De fet, hi ha en preparació un marc jurídic, que és la llei d'acollida de les persones immigrades i retornades a Catalunya, que està passant la fase de dictàmens i que properament entrarà a discussió parlamentària, que per primera vegada parla de la necessitat i de la recomanació de fer plans d'acollides per a les persones estrangeres a les empreses. No obliga ni tan sols a negociar-ho, com seria un pla d'igualtat, sinó que parla de la necessitat de que es prenguin mesures amb aquesta línia i que promourà que les empreses ho facin. La por que tenim, i per això també el fet de tenir un model propi, és que davant el desconeixement moltes empreses, i no sempre amb mala fe, sinó a vegades per desconeixement de la matèria, intentin fer mesures desordenades o fins i tot poc pràctiques, que al final acabin no sent una acollida, sinó creant també inclús diferències a dintre de la plantilla, que també seria un dels perills, no? Per això creiem que és molt important que hi hagi molt clar quins elements s'ha de tractar, sobretot temes de formació, temes de coneixement dels treballadors que ja porten més temps a les empreses i dels treballadors que ja arriben, que les mesures siguin molt conegudes, consensuades i volgudes per la plantilla que ja hi està, que s'impliquin també, no? Algunes poden ser simplement crear sessions de coneixença mútua, no? Perquè moltes vegades el que acaba amb un conflicte, en un lloc de treball, és simplement que les persones tenen una concepció diferent davant d'una mateixa situació, no? I que aquest xoc cultural, si no es gestiona prèviament, al final pots acabar gestionant un conflicte i no solucionant un problema, no?